Hernáiz patrocina este informatiu. Troben el cos sense vida del pescador desaparegut. Gandia tindrà un parc infantil com el Gulliver de València en el parc Ausias Marc. L'Ajuntament de Gandia reclama patrimoni que permeta derrocar l'edifici en ruïnes enfront del Palau Ducal. Des de la vesprada d'ahir es buscava un pescador d'una barca amb base en el port de Gandia que va caure en la mar mentre pescava a l'altura de Calp. Segons s'informen des de la confraria de pescadors, l'embarcació de nom El Vila és d'Almeria, però té la seva base en el port de Gandia. Ahir pescaven enfront de Calp a 1,8 milles de la costa quan per causes que encara es desconeixen, un dels tripulants va caure a la mar. Pel que sembla, tot va succeir després de dinar. L'home, de 43 anys, que també és el cuiner de l'embarcació i la resta de tripulants, es van tirar a descansar i en un moment donat es van adonar que no estava. Així que realment desconeixien en quin lloc i en quin moment va caure l'home de l'embarcació. Durant tota la vesprada, tant Salvament Marítim com la flota de Calp van estar buscant-li sense èxit. En les labors de cerca participaven helicòpters de la Generalitat, Creu Roja i patrullers de la Guàrdia Civil. Sobre les 9 del matí d'aquest dimarts ha aparegut el cos sense vida d'un home a l'entorn del penyal d'Ifac de Calp. Finalment, al migdia d'avui, l'equip de policia judicial de la Guàrdia Civil de Calp ha finalitzat la diligència d'identificació, concloent que el cadàver correspon al del pescador desaparegut ahir, un home de 43 anys d'origen uruguaià. La Guàrdia Civil continua investigant com va succeir els fets, encara que els primers indicis apunten a una caiguda accidental. S'imaginen que Gandia tingueren un parc singular com el Gulliver de València? És la pregunta que ahir llançava l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, en les seues xarxes socials. En un vídeo explicava més detalls del nou parc que volen construir en la localitat, dissenyat pels mateixos xiquets i xiquetes. I és que, com ja els avançaven fa uns dies, és una de les propostes sorgides del Consell de la Infància que es duran a terme. Ara l'alcalde ha donat més detalls i ressaltava que estarà situat al parc Ausias Marc i s'ha convocat un concurs d'idees. A més, avançava que el projecte compta ja amb una partida pressupostària prevista en els pressupostos de 2023. Agafe la proposta que em va fer el Consell de la Infància. Volem construir, a proposta dels xiquets i xiquetes de Gandia, un joc infantil que siga singular, no un parc infantil qualsevol, sinó un espai per a disfrutar, com puga ser, per exemple, el Gulliver de València. És el que crec que li falta a la nostra ciutat. I el més important, el que anem a fer estarà dissenyat pels xiquets i xiquetes del Consell de la Infància. En la primera reunió els vaig demanar que ens ajuden. Hem convocat un concurs d'idees per al disseny final d'aquest xoc, la inversió del qual està prevista a partir de l'any que ve, de 2023. Tècnics d'urbanisme de l'Ajuntament de Gandia han redactat un informe en el qual s'indica que l'estat de ruïna de l'edifici enfront del Palau Ducal, on recentment queia part de la coberta i obligat a tallar l'accés al tràfic al passeig Germanies, és de tal dimensió que obliga fins i tot a derrocar les façanes protegides per a garantir la seguretat. La pilota està ara en la teulada de la Direcció General de Cultura i Patrimoni de la Generalitat, que haurà de deixar clar si dona este pas definitiu i irreversible, o si pel contrari opta per obligar a un apuntalament de l'edifici. En este últim cas, les obres de remodelació suposarien un encariment considerable, mentre que un enderrocament total permetria reconstruir des de zero les façanes, de manera fidedigna, i seria molt més assequible per als propietaris de l'immoble. Des del seu punt de vista tècnic s'aconsella la demolició, però ha de ser la Conselleria de Cultura qui doni el vistiplau a eixe informe, no? A les conclusions que té eixe informe tècnic. El que vam tindre reunions en la Conselleria de Cultura i el que sí que vam acordar és que la resposta a l'informe, el qui fora, fora ràpida. El vicealcalde de Gandia, responsable d'urbanisme, Josep Alandete, ha indicat que l'Ajuntament ja rebutjava en el seu moment un projecte de la propietat de l'edifici per no ajustar-se a l'espai que ocupa, ja que havia de guardar una sintonia amb l'entorn del Palau Ducal. Fins al punt que, com que el projecte que s'havia presentat no complia requisits urbanístics, es va publicar fa vora un mes
hi ha un expedient de venda forçosa per obligar els propietaris a actuar d'alguna manera, presentant un projecte adequat o, evidentment, delegant una, per mitjà de la concurrència competitiva al promotor que es presentarà. Això ara queda un poquet en suspens per l'assumpte de l'ensorrament d'una part de l'edifici. Si estan pensant a fer un regal aquestes festes i encara no s'han decidit, este cap de setmana tenen obert un lloc idoni per a veure i comprar aquest obsequi. La Fira del Regal estarà de divendres a diumenge en l'espai de Fira Mercat, amb moltes propostes per a aquestes dates nadalenques. La inauguració serà el divendres a les 10 del matí i estarà obert tant aquest dia com el dissabte de 10 a 14 hores i de 10 a 30 a 21 hores, mentre que el diumenge podran passar-se de 11 a 14 hores. Productes artesanals, solidaris, detalls personalitzats o per a la casa, a més d'artesania, roba, complements, bijuteria i fins i tot còmics, és el que poden trobar en Fira Mercat amb regals pensats per a totes les edats i gustos. De nou, el Departament de Polítiques Econòmiques aposta per esta fira en unes dates assenyalades que és sinònim d'èxit, com ha apuntat la regidora titular del departament, Vicenta Ferrer. Quan arriba la campanya nadalenca, jo crec que és una fira obligada, no? La Fira del Regal. Ja és la tercera volta que la fem i sempre ha sigut una fira amb molt d'èxit. Aquesta fira sempre ha anat bé. És una fira que la fem tots els anys i a més que damunt jo crec que és una data perfecta, no? Ara és quan la gent ja es comença a comprar tots els regals de Nadal, són tot comerços locals. Una fira que recull el testimoni del Mercat Borja, que ha sigut la de major èxit de totes les organitzades fins ara. Malgrat el mal temps, més de 12.640 persones van passar el cap de setmana per este recinte de la plaça Prado. Un èxit no sols de participació, sinó de puntuació, tant per part dels visitants com dels expositors, amb una qualificació de 9,9 i de 9,8 respectivament. Des de que hem començat la fira que més visitants ha tingut, i això que el divendres va ser un dia que va eixir mal, o sigui, dijous de vespre i divendres que va ploure, però el dissabte va ser una locura, van passar 12.648 persones. Apostar per un model energètic valencià que sigui just i sostenible. Aquesta és la proposta en la qual estan treballant des de Compromís els que denuncien que es necessita abaratir l'energia i canviar el model energètic actual, que és molt contaminant. Aquest canvi de model energètic passa, segons els nacionalistes, per deixar de produir l'energia junt d'on es consumeix, en la despesa de transport que suposa, i apostar per la instal·lació de plaques solars o la creació de comunitats energètiques, com assegurava el diputat Vicent Marçà, ja estan fent en municipis de la comarca on governen. Des de Compromís hem presentat aquesta campanya, hem presentat ja accions des de les conselleries on estem treballant, als municipis on governa Compromís ja ho estem fent, i hem presentat una sèrie de mesures per a modificar normativament, per a facilitar-ho, per a que siga àgil, per a que arribi al conjunt de la ciutadania i sobretot per a que transigim, fem aquesta transició ambiental justa, per a que puguem produir més prop d'on es consumeix i no contaminem i ajudem a reduir aquest canvi climàtic que, com totes i tots sabem, hem de combatre de forma molt potent. És possible i per això Compromís ho estem proposant en aquesta campanya i en totes les propostes que estem fent a totes les institucions, com tant ajuntaments com a les Corts com al Congrés dels Diputats. En aquest sentit, l'edil de Compromís a Gandia, Alicia Izquierdo, donava una dada a tindre en compte. Segons la regidora, només en què el 40% de les finques de Gandia instal·laren plaques solars, podrien proveir tota l'energia que necessita la ciutat. Si baixarem els números a Gandia, que és un poc el que aniríem, i parlem de cobrir aquest 40% dels sostres de la ciutat, si contem que tenim una població al voltant de 80.000 habitants en aquest moment, doncs les xifres ens donen que arribaríem a cobrir fins a 97.000 habitants. És a dir, imagineu, és més de la població que tindria la ciutat de Gandia sols amb el 40% de sostres de la ciutat. És una xifra molt interessant, però a més nosaltres ja ens la creiem, també ja ens la creiem com a govern municipal. Izquierdo ha recordat que ja existeix a Gandia un gran nombre d'edificis públics en els quals s'instal·larà les plaques solars. I ha recordat que en l'última modificació de l'ordenança fiscal s'ha inclòs una ajuda que subvenciona el 90% del cost de les obres en habitatges particulars per a aquesta mena d'instal·lacions. Impulsar la recuperació del castell del Rebollet i protegir-lo és un altre dels grans projectes que té al cap el govern local de la Font d'en Carròs i per això ha previst una partida de 50.000 euros en els pressupostos de 2023 que es debatran en la sessió plenària d'este divendres.
Una partida que se suma a totes les ajudes d'administració superiors, encara que això sí, l'alcalde Pablo Puig també s'ha mostrat crític amb el poc suport que reben en estos casos els municipis xicotets per a la recuperació del patrimoni. Amb una subvenció de la Diputació de València s'ha esbrossat el perímetre de l'edificació i s'ha protegit un mur que patia un acte vandàlic fa uns mesos i ara rebran una ajuda de 150.000 euros més de la Generalitat Valenciana. Però precisament per a no perdre temps i esperar que el deteriorament siga major i més greu, el consistori ha decidit afrontar aquesta rehabilitació d'un edifici que és el punt d'origen de la localitat. L'alcalde Pablo Puig ha explicat a Telesafor que aquests 50.000 euros són una part important del pressupost, però es tracta d'una actuació d'urgència a la Torre de l'Homenatge. La part més visible que queda del castell des de qualsevol punt, està des de l'Alcri es pot veure, i jo crec que és important, i el que seria una llàstima és que després de tot aquest treball que portem durant aquests últims 5 anys, pues que ara no arribarem a hora. Entonces, jo crec que, intentar culminar. Sí, sobretot l'aguantar-la, que és l'important, el fer la reconstrucció de l'arcà, de la porta, que és el que al caure i furtar, perquè no ens oblidem que també hi ha hagut una espoliació de part de pedres de la torre eixa, pues el que això puga aguantar de moment. A més d'esta partida per a patrimoni, l'Ajuntament de la Font d'en Carròs també afronta ajudes dirigides a les famílies i a sectors productius. És el cas de les més conegudes com a subvencions per a llibres de text o vacunes que no estan incloses en el sistema de salut, però a les quals s'han sumat altres més noves. Ajudes que consisteixen a donar facilitats econòmiques per als estudis d'eficiència d'edificis majors de 50 anys o la construcció de zones específiques per a tasques de crema en zones agrícoles. L'Ajuntament paga el material per a que en un bancal, en un hort, pues, puguen, perquè clar, tenim molts problemes, sobretot en el tema de la de cremar, que si es mou, no es pot, estem en alerta, pues, clar, el que estem facilitant en aquest cas és que es construïsquen els cremadors en les zones agrícoles. És a dir, tenim una partida de 22.000 euros per a este 2022, per a la idea era nostra entre 100 i 120 cremadors es puguen instal·lar en el terme municipal. Hernáiz ha patrocinat este informatiu.